Bien, hoy tenemos un tema monográfico que es la gestión de la demanda. Aprovechamos que ya disponemos en el ECAP administrativo de un módulo de gestión de la demanda. Es un módulo que está hecho desde la Metronor, se ha gestado en Metronor, es MADE y Metronor. Es un aplicativo que está en una fase de beta, es decir, está funcionando ya, pero está abierto a mejoras. Interesa que lo conozcáis, que lo empecéis a probar y también que los que estáis ahora conectados expliquéis a los demás profesionales que existe una manera diferente de poder gestionar y programar la demanda. Hay un tema que es básico y quiero que os tiene que quedar bien claro. Si somos capaces de poder ordenar lo que nos va llegando, de poder gestionar lo que nos va llegando, una buena gestión de nuestra demanda lo que hará es que consigamos mejores resultados con menos esfuerzo. Es básico el poder gestionar bien lo que nos va entrando al día a día. Tenemos a Genís López. Genís López trabaja en la Metropolitana Nord, en la oficina técnica, y es una de las personas que conoce el programa que se ha creado a fondo. Lo ha diseñado con la propuesta de un grupo motor. Él ahora nos explicará. Y bueno, es la persona que encargada de explicarnos cómo funciona en el ECAP administrativo la programación por motivos. Es importante que todo el mundo, profesionales asistenciales y no asistenciales, conozcáis la novedad, porque el impacto es para toda la organización. Os dejo con Genís, que os explicará cómo funciona el nuevo módulo que ya está en funcionamiento para las personas de la Metropolitana Nord que utilicen el ECAD administrativo, y para los proveedores NOIX, si os interesa, únicamente tendríais que hacer la petición para que os dieran acceso al nuevo módulo. Os dejo con Genís. Bona tarda a tothom. Bueno, com ha comentat el Guillermo, jo us presentaré la nova pantalla de programació per motius. Bé, l'objectiu d'aquesta pantalla és per gestionar la demanda segons l'algoritme de la Metropolitana Nord. Com ho farem? Doncs identificant les demandes dels usuaris i classificant-les per ser resoltes amb eficiència i equitat. I també disposant en una sola pantalla de tota la informació relacionada amb l'usuari i que és necessària, així com accedint a aquestes opcions amb les mínimes accions possibles, amb els mínims clics possibles. Bé, el grup de la gestió de la demanda va crear dos algoritmes per gestionar la nostra demanda, una presencial i l'altra telefònicament. A la part de l'esquerra veiem l'algoritme de l'atenció de la demanda presencial i a la part de la dreta la telefònica. Aquest algoritme s'explica entrant com ens ve la nostra demanda quan ve el pacient i li preguntem què desitja. El nostre pacient dona diferents respostes, doncs depenent de la resposta que ens doni, ens enviarà cap a un camí o cap a un altre. Llavors, a partir d'aquest algoritme hem creat la pantalla de programació per motius. Com s'accedeix a aquesta pantalla, a aquest mòdul nou? Primer, tenim que fer la cerca de l'usuari, com fins ara, i a la part esquerra de la pantalla veiem l'opció nova, que és la primera de totes. Cliquem i ara veiem la nova pantalla. Què veiem dins d'aquesta pantalla? La part de dalt tenim les dades bàsiques del pacient: edat, adreça, noms, telèfons. Aquí, si tenim l'aconsentiment actiu, també ens surt. La meva salut també sortiria si el tenim activat. I a aquesta part d'aquí tenim un botó que ens permet fer una nova cerca, i d'aquesta manera no tenim que tornar enrere per buscar un altre usuari que ens vingui. Què més trobem? La part central d'aquesta pantalla trobem aquests botons que serveixen per programar les possibles programacions. La primera opció ens surt el primer forat disponible
de l'agenda assignada per infermeria del pacient. La segona opció és el primer forat disponible de l'agenda complementària d'infermeria que tingui el pacient. Lo mateix en aquests dos botons, però de la primera visita de medicina general, i l'última opció, l'últim botó, és el primer forat disponible amb l'agenda d'atenció immediata, sempre i quan s'hagi definit aquesta agenda, que més endavant us explicaré com es defineix. A la part de baix tenim una finestreta on veiem les visites programades que tingui aquest pacient i les últimes que s'ha realitzat. I aquí a dalt tenim dos icones que ens permet accedir directament a la pantalla de consultes de l'agenda. A la part dreta d'aquesta pantalla tenim aquí a dalt les gestions administratives més habituals que s'acostumen a fer. Pla de medicació, gestió IT, derivacions, procediments administratius, gestions del pacient. Les derivacions han fet un requeriment perquè canviïn en comptes de ser derivacions que vagi a la pàgina d'ordres clíniques. I a la part d'aquí baix tenim les visites no presencials que podem programar, les virtuals i les telefòniques. Què més? A la part d'esquerra tenim els motius de les visites. Bé, aquí a dalt, en vermell, veiem els motius de màxima prioritat. Si despleguem aquí, aquests motius serien els motius que no poden esperar. O sigui, que ve un pacient i es desmaia, o ve un pacient que s'està ofegant, ara més endavant veurem el llistat. Doncs, en aquest cas, primer acompanyaríem el pacient a la consulta, al box, i després faríem l'enregistrament de la visita, marcant una de les opcions que ens doni aquí. Seguidament tenim la resta de motius separat en dues parts. La part de dalt, que és un blau més intens, aquests motius s'han consensuat amb la direcció assistencial i amb el centre corporatiu, i en principi aquests motius estan consensuats perquè els atengui perquè es faci una atenció d'infermeria o d'odontologia, en el cas de mal de queixal, i els motius de baix estan consensuats perquè els atengui la medicina general. Però això és a moda, és el consens que es va arribar, però després cada equip directiu té les seves indicacions pròpies, demanent de les agendes com les tingui muntades o de la seva directriu que marqui cada centre. I com a última opció tenim els motius no expressa motiu. Si el pacient no ens vol dir el seu motiu, doncs podem marcar aquesta opció. Aquí a la dreta tenim la informació d'aquests motius, vale? Perquè moltes vegades no podem tenir algun dubte, i aquí se'ns desplegaria una descripció curta, i sobre del motiu, amb el botó dret, tenim una descripció llarga. Aquí hem fet un requeriment per unificar aquestes dues descripcions en una. Ja ho veurem. I com a última opció, bueno, tenim aquests dos camps d'aquí, que a l'hora de seleccionar un d'aquests motius, automàticament la descripció se'ns passa a aquest camp i nosaltres, a part, podem escriure un text lliure com fins ara fèiem. Seguim. Bé, aquí tenim els motius definits. Aquests motius estan definits, consensuats, perquè s'atenguin abans de 48 hores. Els que us deia abans, els de màxima prioritat són els d'aquí dalt: parada cardiorrespiratòria, agitació, boca torta, dolor agut, etc. Aquests motius nosaltres els hem classificat de manera automàtica amb les etiquetes, amb l'etiqueta P0. Perdó. Els altres motius, els que hem vist d'atenció d'infermeria i els d'atenció de medicina, estan classificats com a motius P12, P48, vale? Que s'han d'atendre al dia o amb una demora màxima de 48 hores. I l'última etiqueta és la P1, que són els motius prioritzats per l'usuari. Que l'usuari no vol, no està d'acord amb les condicions que li donem de visita i la vol atendre's més aviat. Doncs aquestes serien les etiquetes que tenim definides. Més que res perquè us soni, perquè vosaltres en principi no teniu que posar cap etiqueta ni modificar cap etiqueta que us aparegui.
Bé, la millor manera de veure com funciona és fent algun exemple. Nosaltres, representa que avui és el dia 23 de novembre a la 1 del migdia. I ens ve un pacient i li preguntem, bueno, què desitja? I el pacient ens diu, doncs mira, m'he donat un cop al colze i em fa mal al colze i a part m'ha començat a sortir una erupció a la pell. Nosaltres marcaríem aquestes dues opcions, automàticament aquí se'ns posen els motius marcats i aquí veuríem les diferents opcions que tenim a les nostres agendes. La infermeria, a les 3 de la tarda tenim una visita, a les 2 la complementària, i aquí se'ns desmarca aquesta opció, que no vol dir que no podem marcar-la, eh? Només ens està avisant que aquesta opció no compleix el mínim de 48 hores de resposta que tenim que donar. Llavors és aconsellable oferir-li una opció que entri dintre d'aquest termini. Vale? Igualment, cada centre podrà marcar les seves directrius. Tot això sempre és orientatiu per facilitar la programació. I a baix tenim la gent d'atenció immediata, que també ens dona hora per avui. Llavors, en aquest cas, jo li oferiria, com amb el seu metge se li va per 4 dies, li oferiria visita amb una agenda complementària. Li dic al pacient, mire, amb el seu metge no té visita per avui, però si vol veure's avui, li puc donar amb un altre metge per d'aquí 45 minuts. El pacient està d'acord, li cliquem el botó i se'ns va a la pantalla de programació per programar-li l'hora i aquí veiem que automàticament ens ha posat l'etiqueta P48. Marquem la visita i ja estaria. Un altre exemple, agafem el mateix pacient que ens ha vingut per lo mateix, però el pacient diu que no, que es vol veure amb el seu metge perquè ell només vol que el vegi el seu metge. Doncs en aquest cas, com he comentat, com que estigui desmarcat, podem marcar l'opció, anem a donar-li el dia i l'hora, però en aquest cas ens avisa que l'usuari ens pregunta, l'usuari prefereix la visita més enllà de 48 hores? Li diem que sí, perquè és una priorització que ha fet ell, i automàticament ell ens canviaria l'etiqueta de la visita, ens la canviaria automàticament, nosaltres sense fer res. I bueno, aquests serien dos exemples típics que ens podrien passar. Ja veieu que no té massa misteri perquè les etiquetes les posa automàtiques, l'únic que és seleccionar el motiu que toqui. Coses de les etiquetes. Al programar una visita seleccionant algun motiu de la llista, el camp de les etiquetes s'omplirà automàticament, és el que us deia. Tenint en compte les característiques de la programació, tipus de motiu, temps i agenda, per tant, no s'ha de modificar per evitar incoherències en els registres. Aquest camp d'aquí, en principi, si esteu programant amb motius seleccionats, no el teniu que canviar. Perquè feu una mica idea de l'algoritme que tenim, quan seleccionem un motiu de màxima prioritat, l'etiqueta que ens apareixerà serà sempre la P0. Quan seleccionem un motiu i programem a l'agenda d'atenció immediata, és quan ens surt l'etiqueta P12. Si no marquem motiu perquè el pacient no vol expressar, ens surt l'etiqueta P1, que prioritza l'usuari. Si programem a l'agenda assignada o a la complementària, sent el temps inferior a 48 hores, l'etiqueta serà la P48, i si és superior a 48 hores, l'etiqueta serà la RP, que és refús de prioritat. Bueno, perquè tingueu una mica idea de com funciona. Vale, què ens queda saber? Per poder definir l'agenda d'atenció immediata, tenim que anar al menú de manteniment d'estructura de l'agenda del sector, l'opció mòduls i tipus de visita per mòduls, apareixerà a la pantalla, busquem l'agenda que volem identificar-la com a agenda d'atenció immediata i marquem aquesta opció. Podem definir fins a dues agendes d'atenció immediata, però fins ara només surt una d'elles. I hem demanat el requeriment perquè ens mostri una agenda d'atenció immediata de medicina i una agenda d'atenció immediata d'infermeria, perquè pugui haver-hi un botó amb accés directe a la programació. Important de l'agenda d'atenció immediata. Si aquesta agenda volem que aparegui a la pantalla de programació per motius,
necessitem que tingui visites amb temps, perquè si no en té, no apareix, no s'habilita. Hem detectat que hi havia un problema perquè si fiquem temps en aquestes visites, en aquestes agendes, perdó, ens permet programar visites d'un dia per un altre, i això no ho volem a l'agenda d'atenció immediata. Està reportat perquè ens ho arreglin en breu. Bé, a part de les incidències que hem detectat, també hem reportat unes quantes millores. Una d'elles és incorporar les visites pendents de reprogramar de l'usuari. O sigui, si s'ha fet s'ha anul·lat una agenda i hi ha visites pendents de reprogramar, que aquestes apareguin dintre de la finestra de visites que hem vist abans, seria aquí, en aquesta part d'aquí, que apareguessin les visites pendents de reprogramar. Què més? En aquesta mateixa pantalla hem demanat que clicant anem directament a la pantalla de consulta de visites, perquè d'aquesta manera puguem modificar o anul·lar alguna visita. Al costat del botó sortir, que està a la part de baix, afegir un botó per refrescar la pantalla, les dades, i després el que he comentat abans de la informació dels motius, que ara hi ha dos, una descripció curta i una llarga, hem demanat unificar-les totes dos en el botó d'informació. I el que també us havia comentat, de canviar un botó de derivacions per un botó d'ordres clíniques. Bé, a tenir en compte, una mica el que comentava el doctor Hoyos, és una eina pensada per la millora del nostre funcionament, però també per facilitar la tasca de les persones que tenim a la demanda. En principi, és una eina més àgil de la que tenim fins ara per poder programar tota la nostra demanda o gestionar. La Metropolitana Nord és prova pilot d'aquesta nova pantalla. En quan donem el nostre vistiplau, es farà extensible a la resta de territoris. És un sistema únic de gestió de la demanda per tot l'ICS. Es preveu implantar a tot l'ICS aquest mateix sistema, aquest mateix algoritme. Els call centers en breu començaran a utilitzar-la, i en un futur pròxim es preveu que el mateix algoritme s'utilitzi per les programacions des d'internet. Com a última cosa, és important que aneu entrant a la pantalla i si trobeu alguna incidència ens ho reporteu, o si trobeu alguna possible millora que creieu que anirà bé, també, sisplau, ens ho podeu reportar. Com? Si aneu a la intranet, dintre del menú principal de la barra de dalt, d'àrea assistencial, trobem el menú de gestió de la demanda i només obrir-lo ens surt un enllaç aquí sota que diu incidències amb el menú, reflexions, suggeriments. Això ens obre un formulari on posem les nostres dades i la nostra incidència o millora o el que sigui. Bé, doncs això és tot. Després, més tard, posarem les preguntes si en teniu.